Avui divendres 18 d'abril, Valldoreix gaudeix d'una nit més de cinema amb la projecció d'Apòleg, dirigida i interpretada per Ed Harris. La pel·lícula fa un retrat de la turmentosa vida del pintor nord-americà que va inventar la tècnica del dripping, que consistia en fer gotejar la pintura sobre la tela. No sé qué esperaba, pero Dios mío. ¿Con quién estudia? Con nadie. ¿Y al principio? Con Tom Benton. ¿Benton? Esto no tiene nada de Benton. Carl Jung y John Graham me ayudaron a olvidar a Benton. ¿Cuál va a exponer? ¿A qué? No estoy seguro de haberlo terminado. No debería tocarlo. La pel·lícula, que es projecta dins del cicle de cinema d'entitats, està proposada per l'Associació d'Art Firar. Doncs van ser aquesta generació de pintors expressionistes nord-americans. Es faig quatre pinzellades, només una mica per situar-lo, i després per veure això, com ell s'implica realment en aquesta acció i esdevé tan important l'acció de pintar com el resultat final que després tots esperem.